S'imaginen la Fórmula 1 pels carrers de Tarragona? Doncs això és el que va passar ara fa un segle. Aquest cap de setmana s'ha commemorat el centenari del trofeu Armanguer, una competició automobilística disputada entre el 1921 i el 1923. Tres dècades abans de l'inici del Campionat Mundial de Fórmula 1, Tarragona va aconseguir renom internacional. Un monstruós circuit de 30 quilòmetres per les carreteres del moment unia la capital amb la Secuita i Vallmoll. Un esdeveniment indispensable per entendre la història de l'esport tarragoní oblidada durant massa temps. La continuació ha sigut avui, que a partir del 23 fins avui no s'havia fet res més. I la gent de Tarragona amb molt d'ímpetu i moltes ganes de fer coses. L'exposició en fotografies de l'arxiu de Ram Ginea a la Rambla Nova va ser acompanyada d'una mostra de cotxes antics. El centenari ho mereixia. Que és una fita històrica, és una fita que a més altres municipis ens han tractat d'alguna manera de fer seves i que reivindiquem des de la ciutat de Tarragona, que aquesta cursa es va fer a Tarragona ara fa més de 100 anys. El trofeu Armanguer no hagués arribat mai a Tarragona sense la figura de Lluís Bonet, l'autèntic mecenes de l'esport de la ciutat a principis del segle XX. Aquest bon home de Tarragona solament té un petit carrer al polígono Les Gavarres aquí de Tarragona. Quan nosaltres havíem demanat si podia ser almenys tindre un bust a l'anella olímpica, perquè no hi ha cap tarragoní que s'ho mereixi més que ell de tindre això. No eren els cotxes que van competir al trofeu Armanguer, però el Club de Vehicles Antics de Cambrils va exposar un valuós reguitzell de joies. Vindre a Tarragona amb aquests cotxes sempre és una satisfacció i sempre és una cosa que a tothom contenta, en els que ens reben i els que venim. Tots estem contents i satisfets, i a més pujar aquí al mig de la Rambla Nova. L'any vinent farà 100 anys de la darrera edició disputada d'aquesta emblemàtica prova.